tornada la valorem molt positivament, perquè després de 3 setmanes sense pràcticament res d'entrenaments, només d'una manera virtual, online i tal, doncs, la valoració és positiva, no? El fet de poder tornar a entrenar i que tothom pugui participar i començar els entrenaments i retrobar-nos i tornar a estar junts doncs, és molt important per tots nosaltres i per al club, evidentment. Sabíem que per com anaven les coses, competir seria molt complicat. Ara es parla que al mes de gener es pretén començar la competició, veurem si això és possible. Mentrestant, si no, nosaltres hem de seguir el pla de treball que tenim previst d'entrenaments i els caps de setmana treballar també diverses opcions que tenim de concursos entre nosaltres, per dins de nosaltres, entre els mateixos equips, o sigui, seguir revitalitzant la gent perquè el cap de setmana fes com si tingués competició. No? Mai serà el mateix, evidentment, que poder competir, però sí que els mantindrem una mica sempre en estat d'alerta sempre per poder estar allí preparats per quan arribi el moment. No? Amb el toc de queda hem hagut de canviar algun horari, això sempre és complicat perquè tant els nois com noies del club tenen les seves activitats escolars, hem hagut de reestructurar algun horari, però ens hem d'estructurar una mica, sí que hi ha un equip que sempre té que tocar una mica menys, però ho tenim tot organitzat una altra vegada per intentar que tot mantenir 3-4 dies a la setmana i ha sigut una feina de tots els entrenadors i de les pròpies famílies d'adaptar-se una mica a totes les situacions actuals de restricció horàries que tenim. No? Llavors, estem preparats i no ens perdem cap entrenament, no ens perdem pràcticament res del que teníem previst des de principi de temporada. Ho estàvem esperant, no? Els nois i les noies és el principal hobby que tenen i la veritat és que ja ens ho havien fet, ens havien dit que els últims dies que ho trobàvem molt a faltar i agraïm que finalment haguem pogut avui dilluns començar els entrenaments després de, com dius, 3 setmanes. Som quasi 300 nois i noies que a partir d'avui ja poden tornar a començar a entrenar i sí que és veritat que el futbol no es reconeix sense una competitivitat, que per això també el fa especial i que sigui un esport que agradi tant, però ens haurem d'esperar, primer és la salut, de moment ara ens conformarem en entrenar, que ja és molt, que és el que es demanava, i a veure com van succeint la sanitat i tot, perquè tan aviat com es pugui podem competir una altra vegada. Nosaltres vam tenir 2 equips confinats perquè van haver un positiu a cada equip d'Aliè, es va infectar Aliè aquí a l'escola i després de fer-li els PCRs a tot l'equip van donar pràcticament tots negatius. Per tant, el nostre protocol diguem que funciona i que estem contents amb el que estem fent. Sí, des de tots els nivells de l'esport d'aquí a Catalunya s'ha dit que l'esport és part de la solució d'aquesta pandèmia i des de l'escola ho hem defensat des del primer moment, sempre mantenint tots els protocols higiènics de seguretat que estiguin a la nostra disposició i al final ho fem el màxim segur possible. Entenem que l'esport és una cosa vital a la vida dels joves i contents de poder tornar als entrenaments.